finestra d'aquest vagó que m'acull. Veig com passa aquesta terra que és el trosset que més vull. Són muntanyes de sucre el que em queda en el record. Espero que siguis feliç, que et vagi bé, que ho tinguis tot. Baixant per Santa Clara he trobat a faltar els teus ulls i tot el que m'explicaven de la vida de reull. Però no canvio de trinxeres, més viuré per mil quimeres. Com un final de Jonet, vull ser la mà dels qui t'esperen. Jo també cremo la meva nau, avui no marxo, aquí em planto. Jo també cremo la meva nau. La reina només menja galèria. La reina pot pondre fins a 2.000 ous en un dia. És l'única feina de la reina i que mai surt de l'ús. A la primavera, la reina fa una mena de ball anomenat ball nupcial per cridar l'atenció dels avallons. S'aparella amb mi. Després comença la posta. La reina viu entre 5 anys. No fa cap temps. I no s'ha buscat el diner. I no fa ni picar la gira. Perquè no té fer glòria. La seva feina és conversa amb la reina. Perquè el rest de comuns són raons. Les orelles sombreres són més petites que la reina. Són femelles i no poden posar raons. Viu molt poc temps, només 4 o 5 setmanes. Que si li toca l'aigua, pot arribar a sobreviure-hi.
i té un gust àcid i quan desarmis la derrota sedueix rosa de foc, encomana amb l'abraçada banderes... Ara us explicarem la reproducció de cada classe. Hi ha els ous fecundats, que són, són els ous que són la reina que va passar per allà. I la reina també pon ous que no s'havia aparellat a Nova York. Els que porta la reina, que no han estat fecundats, són els ous que seran futurs llavors. La seva alimentació serà la mateixa que la de l'ombrera. Vent, aigua i flor. Quan desarmis la derrota, sedueix rosa de foc, encomana amb l'abraçada... Aquí he construït tres flors, tallades pel mig, perquè les podeu veure per dins. La Mèria va una flor per la seva dona, del net. Llavors, quan entra, fica el morro aquí al costat i els restants, que són aquestes coses amb polen, se li enganxen a les potes i se'n va a una altra flor. Quan desarmis la derrota, sedueix rosa de foc, encomana amb l'abraçada banderes negres i a l'amor. I quan les X del calendari arribin també el 31...